com esteu? Avui us porto una nova proposta. Avui us proposo de viatjar a França, més concretament al nord de l'Aveyron, tot seguint el curs del riu Dourdou. Us hi recomano que hi aneu d'hora, que us lleveu d'hora i que feu aquest camí sinuós seguint la vall d'aquest riu fins a arribar entre boscos humits i molt frondosos a Conques. Perquè Conques és un lloc molt especial. De fet, les valls del riu Lot, Dourdou i els seus afluents van determinar una orografia amb penya-segats i a mitja muntanya, en una zona assolellada, es va crear amb el temps una mena d'espai buit, més o menys circular, que es va començar a conèixer amb el nom de Conxa Conca, de Conca Conques. I sí, en aquesta forma com de petxina, hi trobem el que en podríem dir la seva perla. I aquesta perla és l'abadia de Santa Fe de Conques. Un edifici abacial aixecat entre els segles XI i XII que es va convertir a l'edat mitjana en un gran centre de peregrinació, però també que des del 1998 va esdevenir Patrimoni de la Humanitat, formant part dels camins que des de França portaven fins a Santiago de Compostel·la. I és que de camins francesos que portaven a Santiago n'hi ha 4. El que passava per Conques s'iniciava a la ciutat de Puy-en-Velay i tots ells s'acabaven unint a Ostabat. Doncs bé, avui m'agradaria portar-vos fins a Conques. Aquesta abadia, dedicada a Santa Fe, Santa Fe era una jove màrtir que va morir precisament a través de varis martiris en temps de Dioclecià, l'any 303. Tot això havia passat a Agen, on s'havien guardat les seves relíquies, i aquestes relíquies, en un moment donat del segle IX, van ser robades. Sí, robades. Un complot organitzat pels propis monjos de Conques va fer que aquestes relíquies les robessin amb la intenció, sobretot, de convertir aquesta abadia de Conques en un nou centre de peregrinació. La primera notícia documental, però, ens situa entorn d'una figura, un home, un eremita, que es deia Datus, a partir del qual es va crear tota una comunitat monàstica i això va determinar a la llarga, juntament amb l'arribada d'aquestes relíquies, la creació d'un edifici sumptuós, com us deia, a finals del segle XI o mitjans del segle XI fins a principis del segle XII, i va determinar la construcció d'aquesta església, també del claustre, de les dependències monàstiques, però també el fet de reunir a l'entorn d'aquest edifici tota una sèrie de relíquies, peces d'orfebreria que van constituir un conjunt interessantíssim, avui encara guardat en el temple. Com dèiem, va tenir lloc al segon terç del segle XI i es va acabar a principis del segle XII. És un edifici de 3 naus, amb creuer, amb un absis envoltat d'un deambulatori i capelles absidals. Tant la nau com el creuer es cobreixen amb una volta de canó que per reforçar-la s'hi van afegir arcs faixons. També és curiós que hi puguem trobar sobre les naus laterals unes tribunes i en el punt on es creuava la nau central i el creuer s'hi situava un cimbori, inicialment romànic, que en algun moment devia caure i el que en va quedar va ser un cimbori reconstruït, refet al segle XV. No obstant, l'edifici que conservem avui no és del tot el que es va aixecar en temps del romànic, sinó que és un edifici fruit d'una sèrie de restauracions del segle XIX.
Ens hem de remuntar al 1837 en la figura de Prosper Mérimée, que era l'inspector de monuments històrics i que s'encarregava de veure en quina situació estaven aquells edificis que havien quedat malmesos d'ençà de la Revolució Francesa. Doncs bé, ell va determinar les primeres restauracions sobre l'edifici, molt afectat sobretot en les cobertes. Ell va insistir en refer aquestes voltes i aquesta coberta i sobretot ja un temps més tard, el 1881, d'iniciar aquest sobreaixecament de les torres que emmarquen la façana occidental i rematar-les amb aquestes cobertes piramidals que la caracteritzen. No obstant, el fet de que arribessin les relíquies de Santa Fe i aquest indret es convertís en un centre important de peregrinació és l'aspecte clau que hem de tenir en compte per explicar les característiques d'aquest edifici. I és que l'arquitectura es va posar al servei d'aquests peregrins i per tant és una arquitectura pensada per l'entrada, la circulació d'aquests peregrins i en determinarà claríssimament totes les seves estructures. És així com hem d'entendre les naus com a via per conduir aquests peregrins cap al deambulatori. És allí on s'hi exposava la majestat de Santa Fe i aquestes altres relíquies i objectes devocionals que avui encara podem trobar al tresor. Les naus i el transsepte són de grans dimensions. Per què? Doncs per poder acollir nombrosos fidels i sobretot, un cop situats en aquest punt, tenir una visió directa del que estava passant a l'altar. Un altar situat sota d'aquest cimbori, just en el punt on la nau central i el creuer es trobaven. També és important de tenir en compte aquestes tribunes, unes tribunes que en un moment en què hi hagués una gran afluència de peregrins, amb aquestes obertures que donaven a la nau, podien servir també per acollir-los. I finalment, 7 capelles distribuïdes en aquest transsepte, en els braços del transsepte i el deambulatori, que multiplicaven els altars secundaris i per tant permetien també celebrar de forma simultània aquest culte. Tot aquest circuit, fins ara arquitectònic, tenia el seu punt culminant en un espai. És l'espai d'entrada. Aquest recorregut s'iniciava amb la visió del timpà, un timpà esculpit a la porta occidental, als peus de la nau i lloc d'entrada dels peregrins. Bé, és així com trobem en una arquivolta profunda de mig punt desenvolupat el tema del judici final. Es tracta d'una obra escultòrica, referència claríssima de l'escultura romànica de la primera meitat del segle XII, que conserva, a més, traces d'algunes capes pictòriques, una part romàniques, d'altres capes posteriors, però que en tot cas es desplega amb 124 figures, totes elles organitzades a l'entorn de la figura del Crist en Majestat o Maiestas Domini, a l'esquerra del qual hi trobem l'infern amb els dimonis i els condemnats i a la seva dreta els benaventurats, aquells que emprenen el camí cap al regne de Déu. Als seus peus hi trobem l'escena de la psicostasi, el pesament de les ànimes, presidit per Sant Miquel i un dimoni que fa trampes i que estan pesant, com no, les bones i les males obres dels fidels. Horitzontalment, aquest timpà o l'estructura del timpà es distribueix en 3 registres separats per bandes i inscripcions i l'artista va preparar i treballar aquestes escenes de forma independent. Hem pogut determinar una vintena d'escenes
que eren treballades als peus de l'edifici i que, un cop acabades, eren col·locades cadascuna d'ella al seu lloc. Aquest mestre escultor es va inspirar en el judici final que relata l'Evangeli de Mateu en el seu capítol 25, que diu així, diu: «Quan el Fill de l'Home vindrà ple de glòria, acompanyat de tots els àngels, s'asseurà al seu tron gloriós. Tots els homes es reuniran davant seu, i ell destriarà la gent, els uns dels altres, com un pastor separa les seves ovelles de les cabres. I posarà les ovelles a la seva dreta i les cabres a la seva esquerra. Aleshores el rei dirà als de la seva dreta: Veniu, beneïts del meu pare, rebreu en herència el regne que ell us tenia preparat des de la creació del món. Després dirà als de la seva esquerra: Aparteu-vos de mi, maleïts, aneu al foc etern preparat pel diable i els seus àngels». És així com en el centre hi trobem la figura de Crist, assegut en el tron, dins una màndorla plena d'estrelles i flanquejada per una banda de núvols, envoltat de la seva glòria. I és que en la part superior hi trobarem dos àngels que toquen trompes, anunciant el dia del judici final. Al centre, dos altres àngels porten la creu, el símbol de la passió, de la mort, però també del sacrifici de Crist. Altres dos porten claus i una llança. Hi trobem àngels portadors de filacteris, de ciris, d'encenser, del llibre de la vida, i encara dos més, com si es tractés de milícies celestials, aturen la multitud bulliciosa que des de l'infern intenta traspassar la frontera per entrar al regne de Déu. A la dreta de Crist hi trobem els escollits, organitzats com si fos una processó, encapçalada per la figura de la Verge, després Sant Pere, i encara després un grup de personatges que apareixen nimbats. En aquesta processó, l'artista va voler incloure alguns dels personatges més importants de la història d'aquesta abadia. Encapçalaven, doncs, aquesta processó l'eremita Datus, el seu fundador, després un abat, segurament l'abat Begon, sota l'abaciat del qual es va iniciar aquest període d'esplendor, i aquest abat agafa de la mà a l'emperador Carlemany. És una manera d'explicar-nos que la monarquia havia des d'antic ajudat en aquesta fundació. Per sota, la mà de Déu beneeix la figura de Santa Fe. Es troba prostrada sota una arqueria que representa la pròpia església, la pròpia abadia, d'on pengen grillons, els exvots que els presoners que havien demanat ser alliberats per intercessió de Santa Fe, donaven i regalaven al monestir. En el registre de baix hi ha una representació de la Jerusalem celestial, representada per una arquitectura amb teulat, amb arcs i amb merlets. I al centre, la figura d'Abraham, qui a banda i banda té màrtirs amb les seves palmes, verges amb les seves làmperes, profetes amb els seus pergamins i apòstols amb els seus llibres. I a l'extrem d'aquesta construcció, un àngel custodia la porta del cel i dona la benvinguda als escollits. Just al seu costat, una altra porta, la de l'infern. Qui dona la benvinguda a l'infern és un dimoni amb un gran barrot. I és que, si ens n'anem a l'altre costat, a l'esquerra de la Maiestas, hi trobem aquest gran espai, un horror vacui on, presidit per Llucifer, s'hi observen horrors i tortures a què són sotmesos els pecadors per les seves faltes. Hi ha representats, evidentment, els 7 pecats capitals, però també un munt d'altres escenes, des d'un abat que s'aferra al seu bàcul i és devorat per un dimoni, fins a un rei nu, fins a monjos atrapats en xarxes, fins a dimonis que trepitgen una heretge o ebris penjats dels peus. Aquest ambient de desordre, evidentment,
doncs, contrasta amb aquesta escena del Regne de Déu a l'altre costat, un desordre precedit per una frase molt significativa: pecadors, si no canvieu els vostres costums, patireu un judici temible. Sens dubte cal posar en valor aquesta escena del judici final en el context, però sobretot en aquest missatge que es volia transmetre als peregrins que llegien, observaven aquestes escenes escultòriques del timpà de Santa Fe de Conques, sobretot tenint en compte on van ser col·locades, just a la porta d'entrada de l'església. I bé, després d'aquesta descripció només em queda descobrir-vos un últim detall. Des del moment en què el timpà es va esculpir, hi ha hagut qui ha espiat i observat a tots els peregrins que han entrat a l'abadia i segueix observant avui com ara peregrins i turistes s'apropen a Santa Fe de Conques. Són els petits curiosos que treuen el cap per les vores del timpà. Us animo a descobrir-los i espero algun dia poder compartir amb vosaltres la visió d'aquest edifici i d'aquesta obra escultòrica tan espectacular. Doncs bé, espero que n'hagueu gaudit i ens veiem en una propera ocasió.